aquesta actuació i acomiadar-se de tots vostès ho farem amb un ball de la nostra població, com són les valencianes de l'Horta, donant per finalitzada la 18a campanya d'intercanvis musicals i esperant que hagin passat un grat agradable aquesta matinada i donar-los les gràcies per la seva atenció i assistència. Espero veure-los molt prompte.
Xicalla!